Bon dia, benvolgudes, benvolguts, alumnes de l'Escola d'Allà de Barcelona. Una nova sessió, una nova emissió de les classes a Marta Serse, el segon capítol, la segona entrega de les tres que estan dedicades a aquest pensador Aristòtil, deixeble de Plató, preceptor d'Alexandre el Gran i autor d'una obra molt influent com va ser la Metafísica, de la qual no en parlarem, encara que és l'obra d'Aristòtil que més impacte ha tingut al llarg dels segles en la història del pensament occidental. Avui parlarem de la psicologia d'Aristòtil i comencem ja sense més introduccions. Parlarem de la psicologia i per començar a introduir els conceptes clau de la psicologia aristotèlica, parlarem de quin tipus d'investigació és la psicologia, on es situa la psicologia com a recerca dintre de l'esquema aristotèlic, i veurem que la psicologia, que ja sabeu és la teoria de l'ànima, requereix que aclarim el concepte aristotèlic d'ànima i sobretot que el comparem amb el concepte platònic d'ànima perquè hi ha forces diferències. Per començar, situem la psicologia dintre del context de la física. La psicologia és una part de la física i això sobta una mica des del punt de vista de la nostra forma d'entendre el coneixement. La física d'Aristòtil i la física en el sentit modern de la paraula són dues disciplines que tenen certes semblances, però més aviat el que hi ha són diferències. Anem a les semblances, per començar, i certament la física d'Aristòtil, en part, amb una part més aviat petita, en part és l'estudi del moviment en quant que el moviment és desplaçament en l'espai, és a dir, canvi de lloc. En aquest sentit, el tema, no la manera en què es soluciona el tema, sinó el tema considerat, coincideix amb el tema de la física en el sentit modern. La física en el sentit modern és justament l'estudi del moviment entès com a desplaçament en l'espai. La física que apareix a partir de la revolució científica, a partir del segle XVII, amb les obres de Copèrnic i Galileu, justament es definirà com la investigació sobre el moviment, torno a repetir, entès com a desplaçament en l'espai. Ara, les diferències potser són més importants que les semblances. Les diferències tenen a veure en què per Aristòtil la física és l'estudi de la natura, de tots els processos de canvi que es donen a la natura. La natura, la physis, justament es caracteritza, això ja ho hem vist des que hem parlat dels presocràtics, la physis es caracteritza per ser un constant cicle de transformacions. Llavors, la ciència que estudia la physis, la física, se n'ocupa de tots els aspectes del canvi, de tots els aspectes de les transformacions que es donen a la natura. I dintre d'aquest conjunt de temes, el més important per Aristòtil, el que més li va interessar, va ser estudiar els processos de canvi biològic. Tot allò relacionat amb les transformacions de la vida, amb els processos que expliquen el cicle dels éssers vius. I en relació amb aquest tema, en relació amb la vida, cal situar el concepte aristotèlic d'ànima. I per això la psicologia, l'estudi de l'ànima, és una part de la física entesa en aquest sentit tan ample d'estudi dels processos de transformació de la natura. Evidentment, dintre dels processos de transformació de la natura s'ha d'incloure també un aspecte molt concret des del punt de vista aristotèlic, que és el canvi de lloc. I aquest aspecte tan concret serà després el que
constituirà el tema de la física en el sentit modern. Anem al concepte aristotèlic d'ànima. I aquesta diapositiva és molt tècnica, després ho aniré explicant de mica en mica. L'ànima, diu Aristòtil, és la forma, exactament diu la forma substancial, però ens quedem amb la primera paraula, la forma d'un ésser viu. Això vol dir que l'ànima és allò que tenen en comú, allò que defineix els éssers vius, allò que fa que un ésser viu estigui viu. El posseir ànima és la característica de la vida. Dit d'una altra manera, l'ànima és la natura dels éssers vius, allò que els diferencia d'altres éssers que no són vius. I la natura dels éssers vius, l'ànima dels éssers vius, és un principi interior, alguna cosa que hi ha dintre dels éssers vius, que és la causa que explica els diferents processos de transformació que caracteritzen el desenvolupament de cada ésser viu. L'ànima, per tant, és la forma dels éssers vius, és la naturalesa dels éssers vius, el principi interior de canvi dels éssers vius. Per entendre aquestes idees, hem d'introduir alguns conceptes bàsics de la física aristotèlica. I el concepte més important és la distinció que fa Aristòtil entre matèria i forma. Aquests són els conceptes, jo diria, més fonamentals de la física aristotèlica, els conceptes més bàsics de la física aristotèlica. Pensem en un exemple, perquè potser en un exemple és la manera més adequada d'entrar en aquesta distinció entre matèria i forma, que donarà lloc a que es parli de la teoria ilemòrfica. Ilemòrfica perquè en grec matèria és ilé i forma és morfè. I per tant, la teoria de la matèria i la forma és la teoria ilemòrfica. Pensem en un escultor que treballa amb un bloc de fusta i que està construint, està treballant amb aquest bloc i l'està convertint en una columna d'un tipus determinat, d'una columna dòrica. Llavors, aquí tenim, si analitzem aquest procés de transformació, tenim per un cantó la matèria, la fusta amb la que treballa l'escultor, i per una altra banda tenim el disseny que l'escultor està plasmant en aquesta matèria. Aquest disseny que acaba fent que aquest bloc de fusta acabi sent una columna d'un tipus determinat i no d'un altre tipus, una columna dòrica. Llavors, des del punt de vista d'Aristòtil, tota substància, per exemple, una columna, tota substància es pot analitzar en termes de matèria i forma. En tota substància hi ha un material, un principi passiu, dirà Aristòtil, sobre el qual podem distingir un disseny, una estructura que el defineix aquell objecte com un objecte que pertany a una classe determinada. En aquest cas concret, aquest objecte, que està fet de fusta, és una columna dòrica. Aleshores, si mirem la manera en què Aristòtil i Plató entenen la realitat, veurem les semblances i les importantíssimes diferències que hi ha entre aquests dos autors, que els tenim aquí amb aquesta conversa eterna que és la que va reflectir Rafael, com he dit moltes vegades, amb l'escola d'Atenes que està al Vaticà. Des del punt de vista de Plató, les formes, les idees, existeixen separadament del món material.
existeixen en un altre àmbit de realitat, que és justament el món de les idees, el món intel·ligible. I el món que coneixem a través dels sentits està format de còpies, d'imitacions materials de les idees. És el que reflecteix l'esquema de l'esquerra des del punt de vista en el que estem mirant ara. I a la dreta tenim la perspectiva aristotèlica. Aristòtil també fa una diferència entre allò material i allò formal. Aristòtil, en l'obra d'Aristòtil es parla de forma, encara que el concepte de forma bàsicament coincideix amb el concepte d'idea tal com l'hem vist a Plató. Ara, per Aristòtil, la matèria i la forma són realment inseparables. La matèria i la forma és allò que constitueix les coses del món. Les coses del món tenen un aspecte material i un aspecte formal. I només la nostra ment pot separar les formes de les matèries. Només la nostra ment pot separar les formes per definir-les, però a la realitat la matèria i la forma són inseparables. La matèria i la forma donen joc a les coses concretes, el que Aristòtil anomena les substàncies. Hi ha semblances importantíssimes entre el punt de vista del mestre i del deixeble, de Plató i d'Aristòtil, però hi ha una diferència radical. Per Aristòtil, les formes, les idees, estan en les coses, no existeixen separadament en un altre àmbit de realitat i només la nostra ment, quan defineix les coses, és capaç de separar amb un procés mental, de separar la forma de la matèria. I aquest és el gest aristotèlic, aquest gest que ja us he comentat a la classe anterior. Baixem del món de les idees, anem a tocar de peus a terra. Ara anem al concepte d'ànima. El concepte que hem dit, l'ànima és la forma dels éssers vius. La forma dels éssers vius. El cos, format per teixits, per òrgans, per cèl·lules, diríem, des del punt de vista del nostre coneixement actual, és la matèria dels éssers vius. La forma dels éssers vius és allò que els defineix. És a dir, el conjunt de trets, de característiques que són pròpies de la vida, com tenim en aquest gràfic, no? La reproducció, la capacitat de generar nous éssers, mentre que els éssers inorgànics són incapaços de fer aquest procés. I les altres característiques que tenim aquí. Aquestes característiques que diferencien la vida d'allò que no està viu, aquestes característiques que defineixen la vida, amb la manera en què parla Aristòtil, són la forma de la vida. La definició de la vida és exactament la forma de la vida. I llavors s'entén que Aristòtil pugui dir que l'ànima, que és allò que fa que alguna cosa estigui viva, que l'ànima és la forma dels éssers vius. Allò que els diferencia, amb la terminologia que fem servir avui en dia, que els diferencia dels éssers inorgànics. L'ànima és la forma de la vida. Ara podem veure, amb un quadre comparatiu, les diferències entre el punt de vista platònic i el punt de vista aristotèlic sobre l'ànima. Plantegem el tema de l'ànima i veiem que el que va dir Plató i el que va dir Aristòtil, encara que hi ha punts de semblança, en realitat són dues concepcions molt diferents. Tornem a tenir aquí mestre i deixeble
I des del punt de vista de Plató, l'ànima, allò que defineix bàsicament l'ànima, és la racionalitat. I per tant, hi ha una relació estranya entre l'ànima i el cos. L'ànima viu atrapada durant un temps, diu Plató, viu atrapada dintre d'un cos. Però l'ànima és immortal i pot existir separadament del cos. I l'ànima és exclusiva en el sentit de que és racionalitat, sobretot racionalitat. L'ànima és exclusiva de l'ésser humà. I Plató, recordeu, va introduir una teoria de la tripartició de l'ànima, de les tres parts o dels tres components de l'ànima, diferenciant a partir dels casos de conflicte mental, l'ànima racional, l'ànima que és la voluntat, l'ànima irascible, i l'ànima que és el desig, l'ànima que en llatí es va anomenar ànima concupiscible. Anem a veure ara el punt de vista aristotèlic. Des del punt de vista d'Aristòtil, l'ànima no és racionalitat. L'ànima, com acabem de veure, fonamentalment és el principi de vida, allò que defineix la vida. I per tant, encara que Aristòtil és també un pensador dualista, com Plató, perquè considera que ànima i cos són coses diferents, la unió entre ànima i cos és molt més propera que la forma en què la va entendre Plató. La unió d'ànima i cos en una substància, en un ésser concret, fa que aquest ésser no existeixi si no es donen els dos elements alhora. No hi ha un ésser determinat si no hi ha una matèria i la seva forma, és a dir, la seva ànima. Com a conseqüència d'aquest plantejament, com a conseqüència d'entendre l'ànima com a principi de vida, Aristòtil dirà, i veurem que és un tema conflictiu, dirà que l'ànima, si més no l'ànima individual, és mortal. Una altra diferència des del punt de vista d'Aristòtil, atès que l'ànima és allò que dona vida, des del punt de vista d'Aristòtil, tots els éssers vius, pel fet d'estar vius, tenen ànima. I també Aristòtil introdueix una teoria de les tres ànimes, una teoria que també gira al voltant d'aquest concepte de tres components. El que succeeix és que Aristòtil distingeix entre l'ànima vegetativa, l'ànima sensitiva i l'ànima intel·lectiva, és a dir, la diferència que estableix Aristòtil a l'ànima és força diferent respecte de la manera en què va entendre la teoria de la tripartició Plató. Parlem de les tres ànimes des del punt de vista aristotèlic. Les tres ànimes. Va considerar Aristòtil que tots els éssers vius, pel fet d'estar vius, tenen ànima, perquè l'ànima és equivalent a la vida. Però no tots els éssers vius tenen el mateix tipus d'ànima, perquè no tots els éssers vius són capaços de les mateixes funcions vitals. I d'aquí la teoria de les tres ànimes. Tenim aleshores una ànima vegetativa. Les funcions que compleix aquesta ànima vegetativa són el creixement, la nutrició i la reproducció. I és, evidentment, l'ànima que trobem a les plantes, als vegetals. Els animals tenen, a més de l'ànima vegetativa, perquè evidentment els animals són capaços de nodrir-se i de reproduir-se i de créixer, a més d'ànima vegetativa, els animals tenen una altra capa i tenen una ànima sensitiva, que és aquest principi interior que els dona mobilitat i que els dona capacitat
de tenir sensacions. I finalment tenim l'ésser humà. L'ésser humà, per descomptat, té una ànima vegetativa perquè són capaços de creixement, de nutrició i reproducció, té una ànima sensitiva perquè són capaços de tenir sensacions i de tenir mobilitat, però a més tenim intel·lecte. És a dir, són capaços d'argumentar, de fer servir la racionalitat per entendre la realitat. Llavors tenim aquí una teoria de la tripartició de l'ànima que distingeix entre ànima intel·lectiva, sensitiva i vegetativa, que és força diferent de la teoria de la tripartició platònica. Anem al punt de l'abstracció, el concepte d'abstracció i el concepte d'immortalitat. I amb aquest últim aspecte acabarem la teoria aristotèlica de l'ànima. Com hem vist, Aristòtil no està d'acord amb l'existència d'idees transcendents, d'idees que existeixen en un altre àmbit de realitat, en un altre nivell de realitat fora d'aquest món, i a les quals només la nostra raó pot accedir pel fet que la nostra ànima ha viscut prèviament en aquest camp de realitat que és el món de les idees. Aristòtil rebutja aquest plantejament del coneixement. El coneixement no és record. El coneixement comença amb la nostra percepció de la realitat. El coneixement comença pels sentits, per la informació que ens donen els sentits. Llavors, Aristòtil diria, per conèixer la realitat, el primer que hem de fer és obrir els ulls. Ja sabeu que Plató no pensava així. Ara, Aristòtil diu, el coneixement comença pels sentits, però no acaba en els sentits. L'ésser humà té la capacitat d'abstreure, de realitzar un procés d'abstracció, que és aquesta paraula que us he dit algunes vegades que heu de tenir molt de compte perquè no la feu servir adequadament. La capacitat d'abstracció vol dir que podem comparar les nostres percepcions, podem veure que entre les nostres percepcions hi ha semblances i llavors quan comparem les nostres percepcions, som capaços d'arribar a construir el que els pensadors de l'edat mitjana anomenaran els universals, els conceptes. Quan comparem les nostres sensacions, ens adonem que el món està format de coses que pertanyen a determinades classes, de coses que podem posar dintre del mateix concepte. I això és abstraure. Abstraure és la capacitat d'adonar-nos que hi ha característiques que són compartides entre els objectes que formen la realitat. I aquí tindríem llavors la manera en què Plató va entendre la idea. Però la idea, per Aristòtil, és conseqüència de l'activitat de la raó humana. I, és a dir, som capaços de separar, però separar només a través de la nostra ment, la forma de la matèria que és pròpia de cada substància, de cada individu particular. La ment humana, la capacitat intel·lectiva de l'ésser humà, és la que ens permet separar les formes. Però les formes no existeixen separades. És la nostra ment la que fa aquesta operació que ens permet definir la forma. Definir la forma com el conjunt de característiques que tenen en comú una col·lecció d'objectes que són de la mateixa categoria, de la mateixa classe. En relació amb aquest tema, Aristòtil va plantejar una distinció que si no fos per la implicació que té respecte al tema de la immortalitat no us l'explicaria. És la distinció entre l'enteniment pacient i l'enteniment agent. Aquesta distinció el que diu és que a la nostra capacitat racional
a la nostra ment intel·lectiva hi ha una part pacient, una part passiva i una altra part activa. L'ànima intel·lectiva té una part passiva i una part activa. Allò que és la part passiva, l'intel·lecte pacient, l'enteniment pacient, és la capacitat que tenim de col·leccionar percepcions, d'emmagatzemar informació que hem rebut de la realitat. És el disc dur on anem recopilant les informacions que ens donen els sentits. Diferent d'aquesta capacitat d'emmagatzemar coses, d'emmagatzemar informacions, diferent és la capacitat activa d'actuar sobre aquestes percepcions que hem d'alguna manera guardat i operar sobre aquestes percepcions que tenim emmagatzemades i veure quines són les semblances entre unes percepcions i unes altres i acabant extraient la forma, és a dir, el concepte, allò que tenen en comú un conjunt determinat de percepcions. I aquesta és una capacitat activa. I llavors Aristòtil fa aquesta distinció entre l'enteniment agent actiu, que és el que pròpiament és el protagonista de l'abstracció, i l'enteniment pacient, que simplement és el magatzem on estan guardats tots els elements que ens han donat els sentits. I dic que he explicat aquest detall del funcionament de l'enteniment per plantejar el tema de la immortalitat. Quan hem vist la comparació entre Aristòtil i Plató a propòsit del tema de l'ànima, he dit que per Plató clarament l'ànima és immortal, pot existir separada del cos. Quan hem parlat de Plató hem vist que aquest era un punt fonamental de la teoria platònica i us he dit que d'entrada en Aristòtil la idea és que l'ànima, si més no una ànima individual, és mortal. Ara, hi ha tot un debat sobre la manera en què Aristòtil va entendre la immortalitat. Evidentment, les parts vegetativa i sensitiva de l'ànima humana, que són les directament vinculades al cos i a la vida, no té sentit parlar de la immortalitat respecte de l'ànima sensitiva i de l'ànima vegetativa. Quan Aristòtil diu alguna cosa sobre la immortalitat, fa referència a l'ànima intel·lectiva, a l'enteniment. I probablement el que hem d'entendre és que Aristòtil està dient que aquesta capacitat que tenim els éssers humans d'abstraure les formes a partir de les percepcions, aquesta capacitat és eterna. Aquesta capacitat no desapareixerà mai. I en aquest sentit podem dir que l'ànima és immortal. Però és una manera metafòrica de parlar molt allunyada de la manera en què va parlar Plató de la immortalitat de l'ànima. Aquest és un tema especialment conflictiu amb la lectura d'Aristòtil i va ser un tema molt discutit a l'edat mitjana quan l'obra d'Aristòtil es va intentar encaixar dintre del sistema de creences cristianes. I aquest serà un tema que ja ens el tornarem a trobar, el tema de si Aristòtil va defensar o no la teoria de la immortalitat de l'ànima. I així, parlant de la immortalitat, doncs hem arribat al final d'aquest segon episodi sobre Aristòtil i ja sabeu, amics, això és tot, ens veiem, a reveure. And that's all, folks.